Per la llum! Com un foc! Encara el vent! Cau la nit. Lligam de llum! Qui hauria d'arrencar el cap? Com més blava la sang, més dolça besa. Les cabres són sàvies. Mengen de tot, escalen per tot arreu i si algú els hi pega, s'hi tornen més fort. Transformo colar!